Bon dia a totes i a tots. Primer de tot, bueno, moltíssimes gràcies per aquesta assistència i sobretot una miqueta, abans ho comentàvem, no? I també amb diferents tècnics i tècniques, la necessitat, i avui tenim l'oportunitat, de poder retrobar-nos de forma presencial. I quin millor ambient que no amb un cercle de comparació intermunicipal on l'intercanvi de dades o l'intercanvi d'informació per tal de créixer amb les polítiques de salut pública dels nostres municipis, doncs tingui aquest sentit. I avui el fet de poder, primer de tot, trobar la sala plena, no? de tècnics i tècniques de diferents ajuntaments i que aquesta interrelació personal la puguem anar retrobant, doncs per nosaltres és molt important i de ben segur que trobarem camins curts per poder consolidar les nostres polítiques de salut pública amb la interrelació personal, no? Al final, ho parlàvem, som animals d'intercanvi d'informació i això és tan real com aquesta situació. Bé, jo mateix m'he incorporat fa relativament poc a l'àrea de salut pública de la Diputació de Barcelona i també tinc aquesta mirada com a alcalde d'un municipi, no diríem petit, no? Sinó diríem un municipi amb grans objectius que interrelaciona i que entenem que és molt necessari aquests espais de debat, de treball, per tal, insisteixo, de poder créixer en aquest àmbit, no? Avui fem la cloenda de la 12a edició del Cercle de Comparació Intermunicipal de Seguretat Alimentària. Amb aquesta edició, ja li diguem que l'anterior, ha estat diferent de les 10 primeres que es van anar fent, no? I el fet de trobar-nos encara immersos en la pandèmia de la Covid doncs ha sigut aquesta circumstància, no? Els tallers s'han hagut de realitzar d'una forma telemàtica i no van poder ser, com han sigut fa uns anys, un punt de trobada i d'intercanvi amb el caliu de les sessions presencials com la que avui tenim, no? Però afortunadament, però, avui ens hem pogut doncs, retrobar de forma presencial i això, insisteixo, i torno a dir, té moltíssima importància. Aquesta mateixa situació pandèmica, que va alterar les dinàmiques habituals dels treballs del cercle, també van afectar durant aquest any les activitats de seguretat alimentària municipal. Per aquest motiu, presentarem uns resultats amb alguns indicadors, especialment els de l'activitat inspectora, diferents als dels anys anteriors o de les edicions anteriors. Amb tot, valorem molt positivament la feina feta i creiem que el mètode de treball del cercle que aplica sistemes d'avaluació qualitativa i quantitativa segueix sent vàlid i promou la millora dels serveis que treballem de seguretat alimentària al nostre món local. Fins i tot aquest context advers i sobretot agraïm la participació de 49 ens locals que fan possible poder tirar cap endavant aquesta nova edició del cercle. Avui, en aquesta sala, parlarem de la seguretat alimentària, però també de canvi climàtic i de sostenibilitat. Durant la conferència inaugural, a càrrec de la Cristina Tirado von der Palen, professora de la Universitat de Califòrnia i assessora de diferents organismes internacionals, després faré una menció especial a la seva trajectòria, reflexionarem molt sobre la relació que existeix entre el canvi climàtic i la seguretat alimentària. Posarem a conèixer posteriorment els resultats d'aquesta 12a edició del Cercle de Seguretat Alimentària i al final de la jornada comptarem amb la participació del municipi de Mataró que exposarà la seva experiència durant aquests anys en el cercle. El cercle, com bé sabeu, es va iniciar l'any 2010 amb 14 municipis participants i després de 10 anys hi participen 49 ens, inclosos 10 districtes de la ciutat de Barcelona i Cambrils, un municipi de la província de Tarragona. Aquesta àmplia representativitat i de la participació en el projecte fan que puguem parlar d'unes dades sòlides i representatives que permeten observar l'evolució de cadascun dels indicadors al llarg dels 12 anys que portem fent aquests cercles. Espero que aquesta jornada, tots plegats, responsables polítics, càrrecs de comandament i tècnics de salut pública, adquirim nous coneixements sobre la seguretat alimentària i la sostenibilitat i donem visibilitat i reconeixement als serveis municipals de salut pública i als tècnics i tècniques que en formen part, que, com demostren els resultats del cercle, han estat claus en la contenció de la pandèmia, en les tasques realitzades i en l'esforç aportat més enllà, sovint, de les seves competències. Per això, cal que les administracions públiques seguim treballant plegades i de forma coordinada i que posem els nostres esforços per enfortir la salut pública i, en concret, de la seguretat alimentària dins dels nostres ajuntaments, a banda de seguir trobant-nos en el format que se'ns permeti per seguir compartint i aprenent
un dels altres. Per finalitzar, volia donar les gràcies a tots els assistents que avui aquí, i en especial, reiterem l'agraïment als qui són tècnics i tècniques participants del cercle per l'esforç aportant dades durant tot aquest any i compartir els seus coneixements i experiències a la resta de participants. Esperem que la jornada sigui molt profitosa per tothom. Avui començarem i presentaré breument a la ponent que vindrà ara. És la Cristina Tirado von den Palen. És experta en canvi climàtic i sostenibilitat i té un ampli currículum científic i acadèmic que es fa difícil de resumir. Doctora en veterinària i professora de la Universitat de Los Ángeles. Forma parte de los paneles expertos de la ONU y es autora principal del capítulo de Salud y Bienestar, que elabora el panel intergubernamental para el cambio climático. También asesora de la Organización Mundial de la Salud, diferentes gobiernos y ONGs de todo el mundo. Además, es la presidenta de la Fundación Salud y Educación Sostenibles, que está construyendo una escuela resistente al clima por una comunidad Masái en Kenia, en colaboración con la Cruz Roja. Muchas gracias por participar en esta jornada. Le doy paso a la doctora Tirado y espero que sea una jornada de mucho provecho. Muchas gracias. Hola, buen día. ¿Me oyen bien? Perfecto. Pues muchísimas gracias por la invitación. La verdad es que es un placer reencontrarse otra vez con colegas y me hubiera encantado estar allí con ustedes, pero bueno, pronto será, el COP nos ha fallado un poquito. Les quería presentar un poco lo que se está haciendo en este año en particular en temas de cambio climático y seguridad alimentaria y contaminación de alimentos. Ha sido un año bastante interesante en el que tanto el IPCC como el grupo de EFSA ha estado publicando y la FAO han estado publicando lo que no habían publicado en muchos años. Ha sido muy interesante y querría hacer un resumen. Voy a compartir la pantalla, solo a asegurarme de que están viendo. Pues un poquito, o sea, este año ha sido un año muy especial para la seguridad alimentaria. Aparte de que han coincidido, EFSA ha publicado por primera vez un informe que ha estado trabajando por al menos dos años y medio más, mirando diferentes metodologías para evaluar el impacto de cambio climático en riesgos alimentarios. Y a la vez, FAO publicó también una revisión bibliográfica, no de metodología, fue simplemente poner un poco al día de dónde estábamos. Y este mismo año acabamos de cerrar la cumbre de sistemas alimentarios con las agencias de Roma. Y todos los temas de seguridad alimentaria han estado muy prominentes por uno de los temas que es un poco difícil de creer, pero lo crean o no lo crean, se les olvidó poner indicadores de seguridad alimentaria en los objetivos de desarrollo sostenible. Así que ha sido uno de los temas que se ha intentado promover y llevar adelante más fuertemente. Más o menos lo que voy a intentar en este rato con ustedes va a ser cubrir, dar una idea de los riesgos más probables que se han identificado por diferentes grupos, tanto el IPCC como FAO como EFSA. Ya han estado mirando temas de salud humana, de salud animal y vegetal, y todas las interacciones. También se han hecho muchos estudios y se han publicado de los cambios en la calidad nutricional de los alimentos. Un poco pasaré por las medidas de adaptación y comentar las oportunidades que tanto esta cumbre
para los sistemas alimentarios, que acaba de cerrarse, pero es un comienzo, porque es un trabajo de 9 años hasta el 2030, tanto esa cumbre y esos planes y las alianzas que se han creado, como la revisión de las contribuciones nacionales determinadas que tienen que ser, están siendo entregadas o han sido entregadas para la conferencia de cambio climático, todo esto nos puede dar una opción, oportunidades para incluir medidas de adaptación y presupuestos también. Todo depende de si son adaptaciones locales o si son adaptaciones nacionales. Pero voy a dar un poquito un resumen sobre esto. Cuando se ha estado intentando ver los riesgos globales que publicó el World Economic Forum, fue muy interesante, lo estaba observando, que si lo ven aquí los puntos verdes, no sé si está muy claro en la pantalla, pero la mayor parte de los riesgos en el 2020 se debieron o a eventos extremos o a temas de cambio climático relacionados también con los fallos de la acción para cambio climático. Otros temas fueron relacionados con desastres que eran ambos naturales o producidos por humanos, y la crisis de cambio climático va toda unida a una crisis de pérdida de biodiversidad. Los 10 riesgos que tienen más probabilidad son los que he comentado, los que están en verde, y es bastante curioso que hasta el World Economic Forum puso esto en muy claro en la quinceava edición, y estuvo también evaluando las pérdidas económicas que esto podía producir. Algunas de las referencias las voy a dejar allí. Ha habido muchas publicaciones, voy a intentar cubrirlas casi todas. Si me dejo alguna, me escriben y me lo comentan. El panel intergubernamental de cambio climático ha estado abordando los temas de cambio climático y seguridad alimentaria de una manera muy horizontal. A veces resulta complicado encontrar las evaluaciones que han hecho. Hay unas evaluaciones muy interesantes en el informe de Océanos. Ahí hemos encontrado, haciendo los informes del sexto informe, se han encontrado con cantidades de cuadros que tienen que ver con salud y océanos que, estamos hablando de 500 páginas o más, pero se han encontrado cuadros que están muy bien definidos en qué es lo que está emergiendo y por qué están siendo, cuáles son los factores de hecho que están produciendo estos cambios en patógenos o en tendencias o tendencias de mareas rojas, o lo que está ocurriendo básicamente en los litorales costeros. Esto ha sido uno. Por otra parte, también se publicó el informe de los sistemas alimentarios, en el cual se pusieron muy, muy básicamente algunas notas de lo que impactaba el cambio climático en seguridad alimentaria. Falta muchísima investigación. No hay suficientes documentos publicados. Cuando vi en el último documento una publicación mía de hace 10 años, por poco me eché a llorar, porque pensé, tenemos mucho que hacer. Y yo os invito a que contribuyáis con todo, en cualquier revista, a publicar todo lo que se vea que puede ser, que tenga un impacto. Porque lo que no está publicado no está cubierto por el IPCC. Otro hit que ha habido este año ha sido que el IPBES, que es como el IPCC,
pero para biodiversidad. Han estado trabajando en el nexo de cambio climático, agua, salud, biodiversidad y energía. Esto es algo totalmente novedoso y han creado una forma de trabajar que además se ha puesto, debido a la pandemia, se han puesto a colaborar muy fuertemente tanto el IPCC, trabajando en cambio climático, como el IPBES, la Plataforma Intergubernamental para la Biodiversidad, están trabajando juntos, no solo para identificar lo que pudieran ser algunos factores que pueden modificar la transmisión o diferentes aspectos de COVID y de otras zoonosis, pero también han estado mirando muy de cerca el impacto en la biodiversidad y de allí, con el nexo, nos pasamos a los temas de salud humana. EFSA tiene un informe estupendo que estuvo trabajando por dos años y medio, en el que ha estado revisando la metodología para evaluar los riesgos que resultan del cambio climático y los impactos en la contaminación de alimentos, pero todos los resultados que tienen que ver con impactos posteriores en salud humana, en salud animal y de ahí las zoonosis, y en salud vegetal, y de ahí han estado mirando también impactos de usar más plaguicidas o de usar más antibióticos. También hay unos datos muy interesantes de cambios en la calidad nutricional de los elementos. Cuando vemos los resultados de EFSA, es una metodología. Entonces, ellos no han estado mirando los patógenos per se, han estado mirando más grupos, ¿vale? Entonces, si podéis ver, han estado caracterizando temas de salud animal, temas de salud humana, de salud vegetal, donde también hubo... a ver, está aquí mi pantalla y lo tapa. A ver, no muevo. Y temas de contaminación química. La contaminación química podía ser medioambiental o como resultado de acciones veterinarias o de protección de plantas debido a un aumento de enfermedades vegetales. Los temas de nutrición también los cubrieron. Y han estado identificando cambios de proteínas, cambios de incluso de vitaminas en algunos casos. Estos datos los enseñaré un poquito más tarde. Y algunos de los aspectos que han estado señalando ha sido... empezar a ver cuando están intentando visualizar los riesgos y los futuros escenarios, han estado intentando ver cómo temas de salud animal y de bienestar pueden estar muy relacionados con temas de salud de vegetales y con temas de zoonosis. Ellos lo han estado intentando ver un poco cómo esto podía... luego poderse abordar desde un punto de vista de una salud. Esta era la idea. En cuanto a las enfermedades que se están estudiando más, que son transmitidas por alimentos y por agua, tenemos casi todo el rango de patógenos bacterianos, virales y parasitarios, y lo que y es a veces muy difícil de encontrar diferentes estudios que den los mismos resultados para poder tener una confianza alta y una máxima evidencia, que es lo que llega a darte unas conclusiones fuertes de que esto sí que se debe a tal parámetro que está relacionado con cambio climático. Me voy a enfocar en algunos de los riesgos que se han visto más
en los últimos años, que ha sido el aumento de contaminación por toxinas marinas y micotoxinas. No estoy diciendo un aumento de exposición de humana, ni de impactos en la salud. Esto todavía no se ha visto. Estamos trabajando con los resultados de estudios que están mirando un aumento de la contaminación en el alimento per se. En el caso, por ejemplo, de salmonelosis, hay estudios en Europa donde España puso muchos datos, muy buenos datos, se vio, y esto suele pasar en otros países, que la salmonelosis humana puede aumentar hasta un 12%, de un 6 a un 12%, por cada grado centígrado que aumenta la temperatura por encima de los 6 grados centígrados. Si pensamos cuando estaban los huevos en los supermercados fuera y a la temperatura que estaban, nos explicaremos por qué teníamos las incidencias de salmonelosis que había cuando no había cambiado la legislación. En caso de vibriosis, se ha visto y cada vez se está viendo más cambios de las áreas donde hay mayor prevalencia de vibrios. La temperatura, tanto la temperatura del agua como la salinidad, influencian la distribución y la densidad de los de vibrios para hemolíticos y bunificus. Esto es en moluscos y lo hemos visto tanto en aguas frías de Alaska como en aguas más calientes en el Golfo de México. En el caso de vibrio cólera, se está viendo cada vez picos más asociados con temperaturas de agua más altas, con aumento de fitoplancton, pero también con tormentas. Esto es algo que ha quedado muy claro, que después de las tormentas hay un riesgo de vibrio cólera muy alto en zonas de deltas y de desembocadoras de ríos. En cuanto a las biotoxinas marinas, tanto el calentamiento de la superficie del agua del océano como la acidificación debido al aumento de CO2 de las emisiones, esto combinado con precipitaciones, tormentas, lo que estaba comentando, que tienen un aumento, producen un aumento de sólidos suspendidos y de nutrientes en los océanos, están produciendo las mareas rojas. En el caso nuestro estamos viendo que no teníamos casos de ciguatera o no teníamos en el Mediterráneo. Era siempre todo el tema de ciguatera era algo tropical, ¿no? Y ahora, si lo veis en este mapa, la presencia de Gabierdiscus se ha encontrado ya dentro, se ha encontrado ya dentro del Mediterráneo. Ha habido casos que empezaron cerca de las Canarias, cerca de las Azores, y es algo que tenemos que poner atención. En el caso de micotoxinas y un aumento de la contaminación con micotoxinas, la verdad está tan regulado en Europa y en España que es muy difícil encontrar casos que afecten, a no ser que sea de una manera crónica. Sin embargo, en zonas del este de África, como en Kenia, las intoxicaciones con aflatoxinas son mortales y puede haber brotes con igual una pérdida de vidas de 150 personas de golpe. Puede estar pasar a la leche, viene del alimento, y esto es algo de responsabilidad y de colaboración, sabiendo que hay unos niveles tan altos de aflatoxinas en África y en el este de África. No hay ni siquiera un sistema de alerta. Hay grupos como FAO, etcétera, que trabajan mucho con la prevención en el silaje, pero los datos
no existen para África. Sin embargo, EFSA hizo el primer estudio, de hecho, internacional en Europa, con unos escenarios de un aumento de 2 grados centígrados y de 5 grados centígrados. Y se vio que se aumentaba y subían, por ejemplo, la contaminación de maíz con la aflatoxina B1, y aumentaba tanto la frecuencia como la intensidad. Y después de este han empezado a hacer otros estudios, pero son unos estudios muy laboriosos, muy costosos, y realmente hay muy pocos. EFSA, en este caso, fueron pioneros con la colaboración de muchos centros de colaboración. En cuanto a la contaminación química de alimentos, de esto probablemente es de lo que menos se sepa. Sabemos que el calentamiento de las capas superficiales del océano están facilitando la metilación del mercurio, en metilmercurio, que es el tóxico, y la acumulación en el pescado. En zonas más desérticas ya estamos viendo, por ejemplo, la contaminación de los mantos freáticos con arsénico y con otros contaminantes, que se debe mucho a sequías seguidas de inundaciones, y hay una dispersión y luego concentración de contaminantes en las partes superficiales del suelo. Se han encontrado también persisten organic pollutants y dioxinas, y en alimentos locales. Después de inundaciones siempre se encuentra, si al cabo de unos 5 años, si hay estudios, todavía se pueden encontrar niveles en mantequilla que se ve que han sido asociados con aquellas inundaciones o subidas de agua de los ríos y en zonas de pasto. Hay estudios muy interesantes alrededor del Danubio, y en España lo que más tenemos son datos de arsénico debido a la concentración a las sequías seguidas de lluvias fuertes. Lo mismo se han encontrado también PCBs, y lo que se está viviendo también es en alimentos importados, todo lo que eran los temas de la leche de arroz no se miraba, tenemos que tener ahora cada vez mirar más de cerca y todo, hacer estudios de monitoreo, porque están subiendo los niveles de mercurio y los niveles de contaminantes, pero y metales pesados, pero no sabemos dónde exactamente. Eso es algo que la colaboración entre las regiones, entre los países, es crítica. Aquí les quería mostrar un gráfico de algunos datos que se publicaron hay un programa de investigación en Estados Unidos que está haciendo este tipo de estudios constantemente y mirando cómo cambiaría el nivel, el contenido proteico y mineral dependiendo de cómo aumenta los niveles de CO2. Entonces, a ver, me estoy quitando de ahí la cámara para no taparles. Por ejemplo, lo que se está proyectado de niveles al final del 2100, estos niveles de CO2 podrían doblarse de los niveles que había preindustriales, y solo con esos están viendo unos impactos muy fuertes en una disminución de minerales, incluyendo también disminución de proteína, nitrógeno proteico, tanto en patatas como en trigo, como también en arroz. Y si ven aquí ustedes el histograma rojo, la barra roja, son los carbohidratos que
si está disminuyendo el contenido de todos estos minerales y proteínas, y está subiendo todo lo que es los carbohidratos. Hay más estudios que comenté que están incluyendo ahora cítricos y están mirando en el contenido de vitaminas, se están mirando también tóxicos en plantas medicinales y en plantas que no son medicinales, son tóxicas, y se están viendo unos cambios bastante importantes. Ay, me disculpen, esta no la tengo traducida, pero lo que viendo todos estos ya viendo todas que todas las sistemas de alerta integrados pueden responder a riesgos que vienen juntos. Por ejemplo, cuando estamos teniendo los impactos de las tormentas de arena del Sahara, estamos viendo a la vez unos impactos muy fuertes en el Caribe, en las mareas rojas y también en la producción de algas grandes, macroalgas. Igual que todo lo que serían las tormentas de polvo del subsáhara son críticas para poder fertilizar el Amazonas y el rainforest, a la vez están produciendo unos impactos muy fuertes en las mareas rojas y poniendo en riesgo y la contaminación de todo lo que es la red de peces y en particular es toda la zona del Caribe. Pero lo que se está intentando es integrar lo que serían las alertas, sistemas de alertas de las tormentas de arena, que de hecho en Barcelona hay un centro buenísimo para todo el Mediterráneo, se está intentando integrar con todo lo que serían indicadores de salud humana, porque se está desconociendo, se desconoce todas las interacciones de las tormentas de arena con todo lo que tiene que ver con salud humana, que no sea meramente los temas respiratorios o de ojos y temas de irritación de ojos. Hay más temas que ya tienen impactos cardíacos que se necesitan estudiar más. Otros aspectos que tenemos que empezar a pensar es cada vez estamos trabajando más en unas economías circulares. Vamos a tender a reusar toda el agua. Vamos a intentar reusar los residuos alimentarios para producir fertilizantes. Todo esto tiene muchos pros, pero también tiene muchos retos. Vamos a tener que saber cómo reusar al máximo los recursos, los pocos recursos que quedan en el planeta, y reusarlos de una manera que no sean infectivos. Esto es muy si les interesa este tema de forecasting, esta publicación no es nueva, pero es fantástica. Te da unas ideas de lo que podemos esperar en temas de seguridad alimentaria y de nutrición en el 2050, intercambiando algunos escenarios que realmente merece la pena darle una ojeada y empezar a pensar de aquella manera. En EFSA, en el GRC, están publicando acerca de ello y son temas muy, muy, muy importantes. Ahora les quería mostrar, con toda la importancia que tienen los temas de sistemas alimentarios. Se ha estado comentando durante la cumbre de los alimentos
que los temas, los diferentes aspectos y elementos de los sistemas alimentarios no se están tratando adecuadamente en todos los discursos y en todas las charlas y en todos los elementos políticos de la Conferencia de Cambio Climático. Por ejemplo, si se está tratando temas de agricultura y de salud en general, muy general, agricultura se lleva muy en serio, temas de inseguridad alimentaria más o menos, pero nutrición, estamos, vamos, solo un 19% de los países que tuvieron que enviaron pronto estas contribuciones determinadas en la sección de adaptación, solo un 19% se habían planteado que tenía que haber impactos en la nutrición. He puesto en rojo la ausencia de la dieta. Esto no se incluye, pero es que no se puede incluir tal como está ahora. Hechos los inventarios de emisiones, ni siquiera cuentan con la dieta, y no se podrían ni incluir en el trabajo que se está haciendo ahora mismo. Comentar que creo que solo un 3% de los países, en el caso de las primeras contribuciones nacionales, en la sección de adaptación, solo un muy pequeño porcentaje de países comentaba la necesidad de empezar a plantearse adaptación de alguna manera para temas de seguridad alimentaria, que podría ser lo que estaba comentando de crear sitios centinela o alertas rápidas, y lo que se está mirando ahora son todo sistemas integrados de monitoreo de contaminación de alimentos, de animales en silvestres, el trabajo del IPBES, y con temas de epidemiológicos y de vigilancia epidemiológica en humano. Ahora mismo, el COP, esperamos que va a dar una oportunidad para informar mejor de las opciones que tanto los países desarrollados como los no, los menos desarrollados, pueden tener para incorporar adaptación en las contribuciones nacionales. Generalmente, si ustedes van a mirarlas, se van a encontrar que en Europa van a ver una hoja para todos. Las contribuciones particulares se encuentran en unos comentarios que los diferentes países entregan, y son interesantísimas, y ver también por regiones cómo se está creando diferentes medidas de adaptación para las diferentes necesidades. Comentar que cuando una ve los mapas de la península ibérica en el año 2050 y más adelante, está todo rojo. Las sequías que se predicen son difíciles de entender desde aquí, pero si siempre estamos pensando en seguridad alimentaria, yo siempre lo primero que digo, pensemos también en el agua. La contaminación del agua va a ser clara, lo mismo que es una matriz, muchísimo más simple, y es algo que tenemos que tener en cuenta. Solo para terminar, comentar que la cumbre de los sistemas alimentarios acaba de terminar, no hace ni 4 semanas, y estamos intentando ver cómo las acciones que diferentes grupos han estado enviando como soluciones, les llamaban soluciones que cambian, les llamaban en plan norteamericano, que cambian el juego, yo les llamaría transformadoras. Hay algunas soluciones estamos intentando ver si se han incluido en estos documentos políticos que los países se han comprometido a entregar a la Conferencia de Cambio Climático para cumplir el tema del Acuerdo de París. Comentar que hubo 163
Estados miembros de alto nivel, que estuvieron dando unos comentarios y faltó mucho el tema de la seguridad alimentaria. Y repito, esto se debe en parte porque no hay unos objetivos de desarrollo sostenible, que no hay indicadores, no hay metas, no se incluyeron. Fue algo que se quedó fuera. Y esto tiene problemas cuando se están haciendo políticas más amplias. Ya acabar, comentarles que una de las, alianzas que se creó, la Coridero con otros colegas de, UNCCC, con FAO, con IFAD, con el Banco Mundial y con 50 países, y casi ya tenemos 75 colaboradores. Están todos invitados a colaborar, si están interesados en temas de desarrollo y de resiliencia, para temas sistemas alimentarios con ideas de transformación. Hay un énfasis en zonas desérticas y en islas. Las islas, la primera vez que trabajé en agua fue en las Baleares y aquello era tan innovador como trabajar en un kibbutz en Israel. Nunca vi reusar el agua tan bien como en algunos lugares en las Baleares, y también decirles en Zaragoza, porque esto está muy seco también, siempre ha habido una idea, una educación de conservar cada gota de agua. Esto es parte de esta coalición en la que se trabaja muy de cerca con el nexo de agua, energía, energías limpias, renovables y alimentos. Estamos añadiendo los temas de salud porque muchos de nosotros venimos de salud pública y les comento, están invitados a colaborar. Lo voy a dejar aquí y agradecerles de nuevo la invitación. Me encantaría poder conocerles pronto y bueno, agradecer y que desearles lo mejor para toda la sesión. Muchísimas gracias. Bon dia a tothom. Aquest rellotge d'aquí sota no sé el que és, eh? No sé si explotarà, tancarà la pantalla o així, però bueno, de moment queda aquí. Si tinc 22 minuts, és el que hi ha. Tens la gravació, no? No estem gravant? Sí, però no sé, bueno, ja, ja sortirà. El primer de tot, estupendo això, vale? Estupendo. Estar aquí és estupendo, vale? Això jo faig presentacions, ja sabeu que faig moltes, i això del Zoom començava a ser una mica cansino i poco visual, ¿vale? Porque ves una pantalla, ¿vale? Per tant, la meva primera diapositiva és aquesta, ¿vale? Això és el concert aquest que van fer los López Lesbian, que va ser el primer concert post-pandèmia, en el Sant Jordi, 5.000 persones, ¿vale? Sapigueu que vosaltres sou el primer cercle que fa un cercle presencial d'aquesta forma. Sí, doncs faltaria foto perquè és veritat. I que, torno a dir, que em fa molta il·lusió, ¿vale? Aquest senyor va dir que ho feia perquè la cultura és segura i nosaltres ho fem perquè els cercles són segurs. D'acord? Per tant, jo espero que l'any que ve tots els cercles, igual que aquest any hem fet, tots els cercles que hem fet de forma virtual, els puguem fer presencials una altra vegada. Vale? Vale. Com sempre, les meves presentacions és de tot i de nada. Així que farem de tot i de nada. Faré algun joc d'aquests també, com sempre, vale? Perquè així, que els puc fer així, virtualment no els puc fer. I si no, no serien les meves presentacions. Llavors, el primer és aquest d'aquí. Això, segurament, és el millor que treureu de tota la jornada. Vale? Ho sapigueu. Vale? Això què és? Això és el típic que quan vas a un programa de televisió fan aquest joc. Vale? Per què ho faig això? Perquè nosaltres en cercles som 950 tècnics municipals, en aquest moment, més o menys. Vale? Pues ja n'hi ha dues persones que han anat a programes de televisió a jocs. Vale? I perquè jo els he vist, perquè no m'han explicat. Diré qui, no diré qui són, però diré a quin van anar. Un va anar a Saber i Ganar, ¿vale? De l'Hurtado,
i va estar 4 setmanes. Era un tècnic d'esports d'un municipi de la província que està en Cercles i va durar 4 setmanes. I un altre va anar al programa aquest de TV3, Atrapa'm si pots, vale? Que fan el diumenge, el dissabte, a les 8 de la tarda, i va guanyar. Vale? Per tant, us animo que aneu als jocs aquests de televisió. Llavors, aquest és un joc típic que et pot passar. Vale? És aquest típic de les tres portes famoses. Vale? En una de les tres portes hi ha un cotxe. Vale? I el que et diuen primer és que escolleixis una de les tres portes. Vale? Imaginem-nos-ho, com joc, que agafem la porta A. Vale? Llavors, és el presentador, que sap d'on està el cotxe, et dirà, segurament, que t'obrirà una de les dues portes que queden. I t'obrirà la que no està al cotxe. Vale? Sí? Tens el joc fins ara? Això és el típic que et fan. Vale? Llavors, és que tu has escollit l'A, te diu, la pregunta següent que farà sempre serà, vols canviar o no vols canviar? Vale? I aquí ja està el dilema. I aquesta és la pregunta que us faig a vosaltres. Canviaríeu o no canviaríeu? Us quedaríeu per la porta A o canviaríeu a l'altra porta que no sé què hi ha? Llavors us demano que aixequi la mà qui canviaria de porta. I ara us demano que aixequi la mà qui no canviaria de porta, però, vale, però no torneu a repetir els mateixos. Vale. Qui canviaria de porta? Qui no canviaria, perdona, qui no canviaria? Vale, la majoria no canviaria de porta, per què? Perquè no me fio del presentador. Vale? Perquè m'està enganyant. Vale? Pues la solució, teniu moltes més possibilitats de guanyar si canvieu de porta. Vale? Clar, això, la sensació que et dona és que tinc el 50%, perquè queden dues portes, per tant, canviar no canviar és el 50%. Per tant, i com el tio aquest me vol enganyar, i la meva primera percepció és que la porta, me quedo com la porta. Pues no, no és així. D'acord? Per què? Us ho explico. La solució és aquesta. Vale? Imaginem-se que jo havia escollit la porta A. Vale? M'ha obert la porta B, que no hi ha el cotxe, i llavors jo no canvio, no? He dit que no canviaria. Ai, perdona, si jo canvio, perd. Vale? Con la qual cosa, aquesta situació estic perdent. Estic equivocant. Però les altres dues situacions que puc tindre són aquestes. Jo havia escollit la A, vale? Ell m'ha obert la C, perquè ell obre sempre una porta que està tancada, però si jo canvio, guanyo. Vale? I l'altra opció, següent, que el cotxe estigui en la porta C, és el mateix. Jo he escollit la A, no està el cotxe, hem obert la B, que és la que no hi ha, però si canvio, guanyo. Per tant, tinc dues opcions que guanyo i una que perdo. Per tant, tinc un 66% de guanyar si canvio. Sí? No s'entiende mucho, però és així. Vale? Ho entenem, això? Jo sempre havia escollit la A, l'opció A. Vale? Si agafo les dues que perden, al principi, si canvio, guanyo, perquè ell sempre m'ha obert una porta que no està al cotxe. Mentre que si havia agafat la del cotxe primer, si canvio, perdo. Per tant, sempre canvieu. Vale? Tant, quan aneu al concurs aquest de televisió, i diga, canvia, pues sí, canvio. Tinc més possibilitats, a lo mejor estoy en la A i la he cagado, però tinc més possibilitats. D'acord? Sí? Torno a repetir, lo mejor que sacáis de los círculos, estoy. ¿Vale? Porque esto es un aprendizaje que podéis aplicar. Més coses. Una altra història. És per pensar també, eh? A mi algú la sap, eh? I aquesta, sí? Aquesta és la següent. Això és un avió de la Segona Guerra Mundial, ¿vale? Llavors es va haver un moment que quan tornaven els avions de bombarders aliats de bombarders, va haver un grup d'enginyers que va dir anem a analitzar d'on tenen impacte els avions. Vale? I van analitzar que els impactes dels avions venien en aquestes taques. No és que aquest avió rebés tots aquests impactes, perquè si no, no hagués arribat, sinó que era la suma de molts avions. Vale? Llavors la pregunta que es feien era d'on tenien que reforçar l'avió. Vale? En quina part tenien que reforçar el blindatge de l'avió. Vale? D'on creieu que tenen que posar més blindatge? Així ràpidament. En les ales, no? En la cua. Sí? Bueno, doncs n'hi havia la reunió dels enginyers i un va dir que no es tenia que posar aquí. Per què? No, el punt no sé si funciona, sí, perfecte. Perquè fixeu-se, d'on no hi ha impactes, d'on són? El motor i el dipòsit de gasolina.
problema que tenien els avions, que no tornaven. Si les fotien un disparo aquí o aquí, no tornaven. Per tant, l'anàlisi que feies amb la informació que tenies era incorrecta. ¿Vale? Per tant, és important d'on tenies que reforçar aquí l'avió. Això és la paradoxa que s'explica, que és la paradoxa aquesta de la supervivència. Un anàlisi erroni ens pot prendre decisions equivocades. Per tant, en cert cas, nosaltres tenim moltes dades, moltes vegades, no ens comparem i aquestes coses, però hi ha que analitzar bé la informació que tenim també, perquè si no, podem cagar com va passar aquí. ¿Vale? Bueno, aquests són una mica els jocs aquests que poso per iniciar la presentació, així una mica de... Al final us plantejaré un altre problema, que és una mica el guió de la meva presentació. I aquí he posat una frase d'aquest senyor, que després explicaré qui és. ¿Vale? Diu, si la magnitud del canvi a l'exterior és superior a la magnitud del canvi a l'interior, el final és a prop. Aquest senyor era un directiu de General Electric. General Electric és l'empresa aquesta americana que va fundar l'Edison, aquest de la làmpara incandescente, digue-se bombilla, lo barato, ¿vale? I llavors aquest senyor va ser directiu, va ser un directiu allà, molt jove, va canviar tota la companyia, va passar de ser una companyia que valia 12.000 milions a 400.000 milions, ¿vale? Però un cabronàs. ¿Vale? Aquest tio li deien Neutrones World. Per què li deien això? Perquè va carregar-se 100.000 persones de la companyia. Un tio que la seva lema era ganar, i per ganar va carregar 100.000 persones. Estem parlant de 400.000 persones que treballen en aquesta companyia, eh? Però bueno, sí. Però jo he agafat la frase perquè em semblava molt bé per al tema de la Covid. ¿Vale? La magnitud del canvi a l'exterior ha sigut bestial per la Covid. ¿Vale? I sort que ens hem adaptat, vosaltres més que ningú, segurament els tècnics locals, que han aconseguit això, mantenir el servei. Perquè si no, el final era prou. ¿Vale? Sí. Jo per això l'he posat, eh? No per al personatge, que no em cau gaire bé segurament, però la frase que jo crec que tocava en aquest tema de Covid. Vale. Us poso aquesta diapositiva que també vaig posar en el seu dia quan feia les presentacions via online, perquè la volia veure en gros. Perquè això és la magnitud del canvi exterior. Vale? La bestialitat del Covid. I és a data d'avui. La foto és a data d'avui. Vale? A data d'avui, 5 milions de persones han mort de Covid. Vale? Vale? 250.000 infectats en tot el món. És veritat que quasi 7.000 milions de vacunes. ¿Vale? Igual que vaig dir a la presentació, aquesta és la gran xifra. ¿Vale? Pensem que en el món ara som 8.000 milions de persones. Ara mateix tocaria una vacuna per cada un si estigués ben repartit, però com no està ben repartit, doncs hi ha bastanta més gent que no està vacunada encara. ¿Vale? Però la vull posar aquí no per res, sinó sempre per veure la magnitud d'això que ens ha passat externament. Ara parlo una mica de cercles, molt ràpidament. Nosaltres també hem resistit, segurament perquè també hem fet canvis en cercles, ¿vale? En la recollida de dades, en els tallers i aquestes coses. ¿Vale? I agraeixo molt la participació perquè el 2019, abans de la Covid, teníem 911 participants. L'any de la Covid, quan ens vam enganxar en març, que va ser complicat per tothom, van mantindre i van estar aguantant. I aquest any ja hem crescut força. ¿Vale? Estem a... ha crescut un 3% més, per tant, és el que deia, són 950 participants en cercles en total en els 21 cercles. Aviso que per l'any que ve és probable que superem els 1.000, ja, perquè crearem dos cercles nous, que està molt lançat, Covid i no Covid, no passem a la Covid, ¿vale? I l'any que ve que segurament creixerem en dos cercles més i esperem també recuperar gent que s'ha perdut per aquí al camí, perquè és veritat que la Covid a nosaltres també ens ha fet mal, en el sentit que hi ha gent doncs, bueno, ha tingut més dificultats de recollir les dades, de poder participar. Per tant, esperem si pot ser que l'any que ve superem ja els 1.000. La festa serà del copón, entre el departament que lleva círculos, ¿eh? No els apunteix ràpidament, ja us veia ni tots, ¿dónde serà? No. Vale. Efectes de la pandèmia en els serveis locals. Aquí comentaré alguns indicadors de serveis locals com han anat variant, però amb una certa gràcia que tenen. Fixeu-vos en una cosa. Primer, els quilos recollits de brossa, ¿vale? En global, tota, en 2019 cada persona i any generava 392 quilos. L'any de la pandèmia, 392 quilos. ¿Vale? Hem generat els mateixos residus. L'important d'això és que hem canviat el tipus de residus que hem generat. Fixeu-vos, tota la selectiva ha crescut. El cartó,
el vidre, els envasos, l'orgànica, els voluminosos, i ha caigut la resta. És curiós això. Nosaltres particulars hem generat més selectiva que quan ho fa el global de l'aprovació, que vol dir els comerços, els restaurants i totes aquestes coses. Perquè tot el comercial ha caigut. És normal, les botigues estan tancades, no ha generat tant cartó, no s'ha generat tant de vidre. Va als restaurants, vale? Llaunes, tetrabrics, tot això ha baixat. Però hem aconseguit fer més reciclatge. Individualment reciclem més que globalment. Vale? Curiositat que ha passat amb la Covid. Aigua. Hem consumit menys aigua, també. Vale? Ha caigut un 8% el consum d'aigua. Vale? En alguns, aquí és un exemple. El metres cúbics d'aigua en el verd urbà, en els parcs, per dir alguna cosa, ha baixat. Per què ha baixat? Perquè els parcs han estat tancats, també. I s'ha fet manteniment. Manteniment molt, no vol dir regalos cada dia perquè estiguin macos, vol dir regalos perquè visqui. Vale? Per tant, això ha baixat. I veieu la distribució de l'aigua, com ha canviat. El domèstic ha crescut un 11%. Estàvem a casa. Vale? I ha caigut l'industrial i el municipal, el que genera, doncs això, ha tingut tancat totes les instal·lacions esportives, ha tingut els parcs més o menys. Vale? Vull dir que ha caigut una mica, però sobretot ha caigut, ha canviat la distribució de com s'ha generat aquesta aigua, o s'ha consumit aquesta aigua. Vale. Aquesta és pregunta per vosaltres. Ah. Baixes d'usuaris. Vale? Gent que s'ha donat de baixa del servei. En el cas de complexos esportius, en el cas d'escoles bressol i en els casos d'escoles de música. Quin penseu que és el servei que ha caigut més el número d'usuaris, que s'han donat de baixa? Vale? Sí? Ho farem també a mano alzada. Vale? Per tant, primer, qui creu que són els complexos esportius? Molt bé. Qui creu que són les escoles bressol? I escoles de música? Algú va a l'escola de música aquí? T'has donat de baixa? T'has donat de baixa, llavors? L'escola de música no. Ah, ja s'ha aixecat que sí, que les baixes són escoles de música. Vale, vale, no, no, no. No, no, ho dic perquè, fixeu-vos en la situació. El 50% de la gent es va donar de baixa de les empreses esportius. Vale? Una bestialitat. Escoles bressol, un 10%. Escoles de música, un 6%. Menys baixes que un any normal en escoles de música. Perquè no continua pagant. Aquest seria greu, però... Bueno, va haver dos factors. Molta gent va deixar de pagar perquè van treure les quotes. I segon, perquè van fer molta formació online aquí encara. Van mantenir les escoles formant. El complex esportiu és quasi impossible fer-ho. Tu pots ser una classe de zumba, no sé què, per la pantalla, però no pots ser una piscina ni pots fer uns aparells. Per tant, la gent es va durar. I la possibilitat de fer esports fora del complex esportiu és molt més fort. De l'escola de música, difícilment mencionar ningú música, d'acord? Bueno, és curiós això, vale? I sobretot aquí les escoles de música, quan faci el taller de tancament d'educació, ho explicaré. Han resistit dues crisis bestials. La del 2008, les escoles de música temien que les tanquessin, perquè aquí sí que hi havia restriccions. Hi ha un servei d'aquells que deies, vinga, escola de música, lo sentimos. I van aguantar, i molt. I aquí han tornat a aguantar, d'acord? Davallada d'usuaris, en espais escènics, en museus i en biblioteques. Qui creu que és més espais escènics o que ha caigut a usuaris que anaven a als espais escènics? O espais escènics, o museus, o biblioteques? Espais escènics, qui creu que és espais escènics? Qui creu que museus? I qui creu que biblioteques? Aquí ganeix tots. 64, 64, 65. Tots cauen igual. Vale? Aquí, bueno, tota la cultura ha patit per la mateixa manera. Saps què? El que és interessant és aquesta xifra d'aquí. Vale? Els teatres, quan van poder obrir, aunque sigui de forma limitada, tenien la mateixa assistents per aforament del teatre tancat cobert. Per tant, la gent quan obrien i tenia possibilitat d'anar al teatre, anava. Vale? Fixeu-vos una cosa, aquí estem en cercles, segurament si miréssim la foto del 2019 quan fem la jornada de tancament, aquesta sala no estaria ni molt més plena ni molt més buida, seria semblant. Vale? Per tant, la resposta de la gent quan fas coses obertes, la gent respon igualment. Vale?
Aquí és una foto simplement per explicar que quan tens dades pots fer moltes coses. Aquesta, com la gent de biblioteques té moltes dades, aquesta és la foto de l'any 2019, vale? 2020, de les assistents a les biblioteques presencialment. Més a més, al principi de gener, febrer, estàvem en la mateixa situació 2019-2020. Tanca les biblioteques per la Covid, presencialment no anava ningú. Recuperació, marxes forçades. Final d'any, i el bo és que tenen, cada vegada que feien algun tipus d'obertures, doncs, bueno, sembla que les coses anaven pujant. És veritat que ara suposo que estan bastant millor, però al final d'any de l'any 2020 doncs encara estaven ni a la meitat de presència a les biblioteques. No? Aquesta foto l'ha posat per això, perquè quan tens dades pots fer coses molt xules. No? Tipologia de serveis en la neteja viària. Fixeu-se. Canvio de servei. Com ha canviat el servei? El tipus manuals continua sent el mateix, no ha variat. ¿Vale? El que ha baixat és tot el tema mecanitzat. I el que ha pujat molt és l'aigua a batre. ¿Vale? Per tema d'higiene, ¿vale? I desinfectació. ¿Vale? Bueno, són serveis que també, el que diem tots, tothom s'ha tingut adaptat d'alguna manera. Tothom ha prestat el servei, però a millor diferents maneres del que ho feia. ¿Vale? La policia. Pues també ha canviat coses a la policia. Les denúncies de trànsit cauen, ¿vale? Els accidents en vies urbanes van caure i els delictes van caure. ¿Vale? Tots cauen. ¿Vale? 17%, 25%, 19%. Els museus, hem vist que una gran davallada. Però una de les xules dels museus també és aquesta. Visitants residents als municipis ha pujat d'un 32% a un 39%. Per què? Primer ha anat menys gent, però després recordem que tenien, estaven confinats municipalment, comarcalment, no sé què, doncs clar, el museu anava l'autòctono, per dir alguna cosa. Pregunta, que aquesta és interessant. Com va evolucionar el nombre d'usuaris dels mercats per habitant? Què creieu que durant la Covid, l'any de la Covid respecte al 2019, ha anat més gent al mercat municipal o menys gent al mercat municipal? Penseu que els mercats municipals no van tancar mai. Des del dia 1, aquells 100 dies que tothom va estar tancat, els mercats estaven oberts, ¿vale? D'acord? Perquè serveis. Què penseu? Més als mercats? A tots els que diuen que sí, que levanten la mano. Estupendo, todo el mundo fue al mercado. Ya, als del mercat li diré. Los del Círculo de Seguridad Alimentaria fueron al mercado. ¿Vale? Porque los otros no fueron. ¿Vale? Per què els altres no van anar? Penseu que els mercats també van haver moments d'aforament, de restricció. La gent se va acostumar a comprar online les coses. ¿Vale? Primer vaig comprar allò que necessitava el material per treballar a casa. Després vaig comprar la roba i al final vaig comprar els aliments també, segurament. ¿Vale? Perquè vaig veure que allò era còmodo, allò que venien coses, doncs era còmodo. Bueno, això ha passat, però també la facturació ha pujat en els mercats. El curiós és això, van anar menys usuaris, però els que anaven gastaven més. Per què? Perquè el que es va habituar a anar al mercat comprava tot en el mercat llavors. ¿Vale? També és curiós aquestes dues xifres. ¿Eh? Menys gent, però més facturació, segurament. ¿Vale? I perquè la gent tenia més a prop del mercat. Quan treballes, el mercat se queda una mica lluny. O s'ho pots dir un dia a la setmana o així. ¿Vale? Aquesta espero que tot el món la sepa. Aquesta l'he posat en la pregunta aquella que tot el món s'ha satisfet perquè ha acertat una, almenys. ¿Vale? D'acord? Com ha evolucionat el percentatge dels establiments alimentaris inspeccionats? Més o menys vau fer el 2020. El que cregui que més? Menys? Hòstia, ara com ho ponga aquí més, esto de la estadística dels círculos, no nos creemos nada a partir d'ara. Va acabar un 46%, ¿vale? Que estaré apurat per vosaltres. ¿Vale? Anem a vostres amics de consum. ¿Vale? Aquesta l'he posat perquè és interessant també el tema aquest de casos atesos de les oficines municipals del consumidor segons canals d'atenció. ¿Vale? Sobretot perquè veu el canvi del canal d'atenció. Abans de la Covid quasi tot era presencial i quan la Covid pues, va deixar de fer presencial i sobretot va créixer molt la telemàtica. Ho dic perquè va ser curiós això perquè nosaltres en els cercles de consum era un tema tractant els processos de millora, com podem fer créixer aquest 12%, estratègies, no sé què, qui està fent telemàticament, no sé quantos,
Bueno, en una patada no lo resolvieron. Vino la Covid i no resolvió el problema. I ara tothom, i segurament ara quan tornem, haurà molta més telemàtica que l'altra. Curiosament. Per tant, a vegades no hi ha que rumiar tant, i que te venga una cosa d'esta i te soluciona les coses. I què heu fet vosaltres? Ho he resumit tot en una diapositiva. ¿Vale? Però la gran paraula que jo he sentit sempre en totes les tallers que he fet de millora és aquesta. Adaptació. Us heu adaptat a la realitat i us heu sortit. Com moltes coses, eh? Aforaments reduïts, canals digitals, grups reduïts, xarxes socials, informació, reorganització d'espais... Aquí he posat de tots els cercles, coses que han anat fent tots els cercles, eh? No solament de seguretat alimentària. Però s'han fet moltes coses i segurament tampoc som conscients de tot el que hem fet, eh? Això ens donarem compte més endavant, que diré, hòstia, aquell any que fos una locura i totes aquestes coses, ¿vale? Però jo em quedaria sempre con aquesta d'aquí. ¿Vale? És la paraula clau de la Covid per mi en tema de serveis municipals. Adaptació. Tothom s'ha adaptat i tothom s'han sortit, perquè les dades al final no són res dolentes, ni molt menys. Jo crec que són molt bones, totes les dades de tots els cercles, eh? Estic parlant. Anem a veure en els indicadors aquests traversals per anar acabant, que tenim en tots els cercles, què ha passat. La despesa per habitant. Ha crescut o no ha crescut en el global d'aquests 21 cercles que nosaltres analitzem? Doncs ha baixat la despesa. Fixeu-se que ha baixat un 4%. En el 2019 aquests cercles gastaven 627 euros i el 2020 602. I quasi tots baixen la seva despesa. És aquest d'aquí. Els que creixen segurament són aquells que es van tindre que mantindre més. Que van estar més oberts, per dir algunes, eh? Residus, neteja, abastament d'aigua, la policia, totes aquestes. ¿Vale? Per tant, en global hem estalviat, podríem dir. Eh? Segurament en global de les finances municipals no, perquè aquí hi ha coses de sanitat que no estan posades, que, no, però bueno, en els cercles que nosaltres analitzem sí que. La gran caiguda són les fires, no es van fer fires, per tant, no es va gastar les fires quasi. ¿Vale? Altra transversal, les hores de baixa. Van tindre més hores de baixa, al final, amb tota la Covid? Bueno, sembla que sí. ¿Vale? Tots aquests serveis van tindre més hores de baixa el 2020 que el 2019. ¿Vale? Pensem que molts són també això. I els que no van tindre tantes hores de baixa, aquests que són tan bèsties, les fires, primer perquè les fires no les van reservar, però a mi és un treballador de fires, o dos treballadors, i si no ha tingut baixes, doncs fa que aquest percentatge... Però jo miraria en global. N'hi ha molts més serveis que creixen les baixes que no creixen les baixes, d'acord? Però tampoc és gaire espectacular, eh? El creixement. No hem trobat, per culpa de Covid, moltes més baixes, en principi. ¿Vale? Un que és bastant espectacular és aquest d'aquí, la baixada en policia. És veritat que continua sent el més alt, ¿vale? Però estava un 14 i va baixar un 12. ¿Vale? Vull dir, aquí sí que ja ens una... Ja sé que la policia no està gaire ben vista... Tampoc serveis municipals, tampoc, eh? No, ja no dic global, sinó municipals. Però és veritat que aquí es van comportar molt la policia, eh? Perquè hi ha un servei que estava allà i va estar. Eh? I és veritat que no va agafar baixes d'aquestes de baja. ¿Vale? D'acord? I per últim, la formació. La formació, les hores de formació, ¿vale? Fixeu-se que quasi tots baixen, moltíssim. ¿Vale? ¿Alguien me explica el truco que tiene este gráfico? Ahí ya estamos lucubrando, uy, este tío no está ocurriendo aquí. No. El truco que tiene aquel gráfico es que estoy contando horas de formación. ¿Okay? Toda la formación es online. La formación online es mucho más corta que la formación de presencial. A mi un curs presencial seran 20, 25 hores, no sé què, i el mateix curs a mi jo t'ho donaré online amb 10 hores. Per tant, si miressi quanta gent s'ha format, segurament s'ha format més gent en l'any de la pandèmia. ¿Vale? Per tant, aquest és enganyós. Si ho mirem solament per hores, ens estarem enganyant, segurament. ¿Vale? ¿Vale? Y esto me despido con esto. Aquest és l'últim joc que us proposo. ¿Vale? Aquest joc que em va agradar, jo vaig resoldre i em va costar. Eh? Per tant, no us demano que resolgueu en dos dies, perquè no, en cinc minuts, perquè no podreu. Però em va agradar per la pregunta. ¿Vale? Això és el joc de tres persones que van a jugar a ping-pong. ¿Vale? Sabem... Llavors, quan jugues així entre amics, el que fas és jugar en dos
I el que perd se'n va i entra el següent i així van tornant-se, sempre es manté el que va guanyant la partida, no? Això més o menys ho entenem tot aquest joc, és així, vale? Llavors les dades que te donen són aquestes, que el jugador A va jugar 17 vegades, el B va jugar 15 vegades i el C va jugar 10 vegades, vale? Això és la informació que et donen. I la pregunta que et demanen és, quin jugador va entrar en la segona partida? Vol dir, imaginem-s'ho, juga el A i el B la primera partida, un dels dos perd, el B se retira i entra el C. La resposta seria el C el que entra. Llavors, quan aquestes dades te diuen, quin dels tres jugadors va ser el que va entrar en la segona partida? A mi el que em va agradar, això és la pregunta, perquè és brutal, con lo que te da, dice, no tiene nada que ver los datos que me da con la pregunta que me hacen. ¿Lo dejamos para el año que viene o queréis que la resuelva? Os doy un año, esto ya. Espero que algún espabiladillo esto. Va, la resolví así, ¿vale? Porque tampoc és tan... És difícil, però bueno, té la certa gràcia, ¿vale? Estem d'acord que si han jugat 17 vegades, 15 vegades, 10 vegades, si sumo això, dona 42? Sí, no? Com juguen dues vegades cada un, això són 21 partides, ¿vale? Sí? Han jugat 21 partides, ¿vale? La pregunta per resoldre això és la següent. Com a mínim, un jugador quantes partides ha jugat? La resposta és que cada vegada ha perdut. Sí, com a mínim quantes vegades... És un tio que sempre perd. Tan malo que sempre pierde. Cada vez que entra a jugar, pierde. ¿Vale? Si jugués en la partida 1, hubiese jugat la 1, salgo, la 2 no la juego, juego la 3, ¿vale? Jugaría totes les impars. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21. Quantes partides ha jugat? 11. Perquè jugui, si entro a la segona partida, són 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Quantes partides salen? 10. 10. Per tant, el que entró en la segona partida és el C. ¿Vale? ¿Sí? ¿Ho ha entès? ¿Sí? ¿Sí? ¿S'ha entès més o menys? Si no, és igual, no? És així? Se me cree, se me cree. Como todos los circos que decimos nosotros, o lo creéis, que esto es lo bueno. Todo lo que tenemos después de 20 años, ya tenemos una cierta ventaja, ¿vale? Pues és aquesta, ¿vale? Per tant, la pregunta era xula perquè això, jo em va costar resoldre, perquè ja et dic, no és fàcil. Però, és veritat, a mi m'agrada això, la pregunta, perquè te donen una sèrie de dades que no tenen res amb la pregunta que et fan, però sí, si ho penses, sí, ¿vale? Bueno, doncs aquí acaba la meva presentació. Torno a dir, estupendo veros, estupendo estar aquí, ¿vale? Y estupendo si el año que viene podemos hacer talles presenciales. Igual que aquest any ho ha luchat Seguretat Viària perquè no ha coincidit fer més tallers d'aquest tipus presencialment perquè tots no sé quantos, con lo cual jo crec que no faré ningú més aquest any d'aquest tipus, les faré tots d'altra vegada en Zoom, però l'any que ve lluitarem 100%, a no ser que la cosa vaya muy mal, claro, no seremos tan bèsties com esto, per fer-los tots presencials, d'acord? Pues merci, gràcies. Estic molt contenta que haguem pogut fer-la presencial. De veritat que ens ha costat una mica perquè primer ens limitaven el número tant que dèiem al final la gent que s'apunti li haurem de dir que no. Però bueno, gràcies a que fa 3 setmanetes la cosa sembla que es va obrir una mica, doncs hem pogut ser els que som aquí i bueno, ja us dic, estic molt contenta. Algunes cares em són noves, entenc que gent que s'ha incorporat aquests 2 anys que no ens hem vist, però molts altres em fa molta il·lusió tornar-vos a veure perquè com a molt us havia vist allò a la pantalla quan fèiem els tallers i evidentment no és el mateix. La meva presentació és molt més formal, és una presentació de dades i prou, o sigui que no serà... Realment la que m'ha ajudat molt a fer la presentació és l'Alba, per tant, dir-vos que el mèrit no és ben meu, sinó d'ella, però bueno, sí que com cada any més o menys normalment us explico jo els resultats finals i, bueno, i així anem a començar. Bueno, doncs, com vaig a passar per aquí? Vale. Bueno, doncs el primer que cal dir és això, que som 49 participants, com ja ens ha dit en Ramon, i d'aquests 49 participants, 10 districtes de Barcelona, Cambrils, i dir que tenim marge de creixement però no massa,
perquè fixeu-vos-hi, en realitat representem el 70% de la, bueno, gairebé el 71% dels habitants de la demarcació de Barcelona. I tenint en compte que nosaltres, com a Servei de Salut Pública, donem suport a 140 i pico de municipis de menys de 10.000 habitants que no participen a cercles com a tals, excepte alguna petita, diguem, bueno, Abrera o Sant Sadurní, que també hi anem, però és aquest suport secundari, no és el que realment fem la tasca vosaltres feu a territori, doncs no tenim massa marxa de creixement. O sigui, jo penso que ens hem de sentir satisfets de quan vam començar, com diu el Ramon, amb 14, haver arribat a aquests 51 el cop que vam ser més, em sembla, però bueno, que estem segurs que ho aconseguirem i ho tirarem endavant. Bueno, doncs, llavors, el que ja coneixeu, no? Els cercles ofereixen, tenen, en total són 47, em sembla, indicadors amb 5 dimensions, dels quals vam decidir fa un parell d'anys, crec que va ser, no? Vull dir, no em vull equivocar, perquè ara amb això de la pandèmia el que sí que he perdut és la perspectiva dels anys, vam decidir fer, bueno, us vam començar a passar a cada un de vosaltres aquesta infografia en què s'han recollit els 20 indicadors que es consideren o s'han considerat més rellevants, no? Que ja sabeu que el més important o un dels els més importants, bueno, dels que per nosaltres tenen més importància perquè sempre estem a la cua, és el tema econòmic, ja ho sabeu, i ara quan us els detalli més els anirem veient. I, bueno, i realment els que veiem de l'any 2009 és el que ens ha comentat el Ramon, no? L'activitat pròpiament inspectora ha baixat molt, però és que té una lògica. Tot i que els establiments alimentaris, majoritàriament, el restauració no, però sí que el comerç minorista va seguir obert, per exemple, des de Diputació, i suposo que en molts ajuntaments us va passar el mateix, se'ns va limitar una mica i se'ns va demanar que només féssim allò que fos essencial. I això és el que realment ha marcat probablement els resultats, bueno, no, probablement no, segur, els resultats d'aquest any 2019, que segur que quan l'any que ve fem els de 2020, que segur que quan l'any que ve fem els d'aquest 2021 tornarem a haver fet una certa remuntada. Potser no haurem tornat als nivells de 2019, però jo crec que algú ho haurem millorat, si més no, pel que hem fet nosaltres com a Diputació. Igual m'equivoco i com a Ajuntament no ha sigut el mateix. Ho veurem als tallers, que jo sí que estic plenament convençuda que podran ser presencials. Són al maig. Jo crec que al març la pandèmia la tindrem superada. I us ho dic sempre, i a més hem fet molta conya perquè ho vaig dir el primer dia que vam començar en pandèmia, que analitzant les pandèmies que hi ha hagut al llarg de la història, les pandèmies duren un parell d'anys. I passats un parell d'anys, bueno, el virus s'ha hagut d'aclimatar, perquè si no, si mata l'hoste, al final ja no sobreviu. I això es veu que tarda un parell d'anys a enterrar-se'n. Perquè, ja us ho dic, va passar la peste a l'edat mitjana, va passar la grip de 1918, i esperem que el coronavirus no sigui massa diferent, i aparentment les dades que estem tenint ja ens hi porten, i sobretot el fet de que la vacunació, malgrat estar mal repartida, en el nostre cas sí que tots aquells que hem volgut ens hem pogut vacunar, doncs espero que ens permetran això, fer els tallers presencials cap allà a l'abril-maig, que és el que ens toca, no? Bueno, llavors, continuem amb dades. Ai, que és aquí baix. Bueno, doncs, al respecte, bueno, sabeu que tant els tres línies que veiem aquí, la de baix de tot, que és la que parlàvem, no? Els inspeccionats han passat, ha baixat de manera important, el percentatge d'establiments que s'han inspeccionat és d'un 10%, quan l'any anterior era el 19%, realment és aquest 47% que ens ha dit el Ramon, mentre que el que han sigut per això, el percentatge d'establiments classificats i els codificats, que com és un acumulatiu, doncs s'han mantingut, i d'alguna manera fins a cert punt els codificats fins i tot han augmentat una miqueta, potser perquè, bueno, no sé ben bé per què, perquè realment si s'ha fet menys visites, però ni establiments nous, crec que no n'hi ha hagut masses, però bueno, la qüestió és que potser alguns dels que s'han anat, que per alguna raó ja se sabia que estaven classificats d'alt risc, se'ls ha codificat millor s'ha aconseguit una major codificació. Respecte a les conformitats, bueno, doncs, com que probablement heu anat a visitar els que teníeu com a pitjors, doncs han baixat totes una miqueta. Especialment els autocontrols, que ja sempre són els que estan a la cua, són els que han tingut una davallada més gran, mentre que el que són les instal·lacions i les pràctiques de manipulació, tot i que hi ha hagut unes petites davallades, no són tan, percentualment no són tan altes com ha sigut els autocontrols.
En quant amb els establiments inspeccionats. En els classificats, les davallades aquí sí que han sigut una mica més importants en quant a instal·lacions i a pràctiques de manipulació, mentre que més de l'estil també del que ha sigut els autocontrols. De totes maneres, el que sí que és curiós, bueno, no curiós, no, crec que s'explica perfectament amb això, amb el tipus d'establiment que s'ha anat a visitar, és que si abans, o sigui, les dades de 2019, teníem que la suma dels establiments de... O sigui, el percentatge d'establiments que estaven de baix risc era un 48%, o sigui, gairebé la meitat, ara estem a un 44%, perquè probablement els establiments que s'han anat a visitar han sigut aquests, els que teníeu ja com a estipulats de més risc, i la situació no ha fet que milloressin, sinó que més aviat ha sigut a l'inrevés, no? Que aquell que estava malament, quan ha pogut tornar a treballar, sobretot en restauració, no és que hagi fet... Bueno, si més no, el que estem observant nosaltres, i entenc que també és el que us va passar a vosaltres, no? Llavors, en quant a l'assessorament, ha sigut tot el contrari. Ha tingut una pujada d'un 50% gairebé, bueno, d'un 48% hem passat a un 86%. Evidentment, la tasca que vau tenir més important durant l'any 2019 va ser tots els neguits que tenien, puc obrir, puc fer, com ho faig, com, vull dir, i això és el que realment, la data probablement significativa, junt amb la baixada de les inspeccions, la dada més significativament canviant respecte als anys anteriors, i que suposo que s'estabilitzarà. Vull dir, no crec que quedi a un nivell tan alt, però potser sí, perquè potser la gent s'ha acostumat a utilitzar telemàticament les consultes, i si no es mantindrà a un nivell tan alt, però que es mantingui a un nivell més alt del que havíem tingut fins ara, és probable. La següent dada és que el que sí que ha baixat, clar, evidentment heu anat a veure molts menys establiments, és tant el nombre d'advertiments com el nombre de requeriments. Ara, el que també ha passat és que ens han resolt favorablement. Probablement hem tingut moltes més hores d'oficina o moltes més hores de treball, teletreball, que hem pogut resoldre coses que a vegades, quan anem molt a territori, doncs ens trobem que ens falta temps, no? Vull dir, és una de les coses que sempre hem parlat, que el problema és que probablement els serveis de seguretat alimentària no només estan infradotats econòmicament, sinó que també estan infradotats a nivell de personal. Llavors, el fet que no haguem pogut sortir tant, doncs ens ha ajudat, o us ha ajudat, millor dit, a poder resoldre coses que moltes vegades al dia a dia no ens deixava quan la nostra tasca era constantment al territori. Llavors, per altra banda, el que sí que tot ha canviat, també les mesures cautelars i els sancionadors. Aquí pot haver-hi dues coses. Hem trobat que els establiments estaven pitjor, però probablement pel fet que estaven econòmicament ofegats, hem tingut ordres polítiques que els deixéssim una mica tranquils, que no els castiguéssim i que més aviat els ajudéssim, també suposo que per això tants assessoraments, no? Que els ajudéssim a millorar allò que tenien malament, en lloc de passar a ser més durs en el resultat de la nostra visita, no? I entenc que el motiu seria aquest, perquè la lògica seria que haurien d'haver pujat si hem vist que els establiments que està tot pitjor o una mica pitjor. I jo entenc que això, que ha sigut una decisió política que a més personalment em sembla molt encertada, perquè penso que aquesta Covid, una de les coses que ens deixarà, haurem après coses, però sobretot el que ha deixat és un gran problema econòmic que crec que costarà remuntar, i no a nivell només de seguretat alimentària, a nivell general. Llavors, per altra banda, el que sembla que hi ha hagut és que el nombre d'establiments, o sigui, de càrrega de treball, que sabeu que és en funció del nombre d'establiments que un inspector li tocaria visitar, i realment els que... Doncs això ha canviat poc, o sigui, no hi ha hagut... Semblava que hi hauria d'haver-hi molts tancaments, o que hi havia probablement molts tancaments, i això hauria d'haver baixat la nostra possible càrrega de treball, i no ha sigut així, i l'altra ha sigut la mitjana d'establiments que ha fet cada inspector, que evidentment han sigut menys i que respon un altre cop al percentatge, o sigui, la mitjana eren 260 visites que fèiem l'any 2019, i aquest any i l'any 2020 en vau fer una mitjana de 169 per treballador. I el que sí que ha augmentat, o sigui, que no sé si és que hem disminuït el número de personal, és el nombre d'habitants que cada un de vosaltres dona cobertura.
L'augment és de 5.000 persones, és un número important. No, realment no sé si les ciutats no han crescut, per tant l'única explicació és que hi hagin menys treballadors o que s'hagin jubilat o alguna cosa estranya. No, aquí la veritat és que no sé quin pot ser el resultat de que tingueu, diguem, més ciutadans teòricament sota cada un de la vostra i com no l'últim, el de sempre. No ens movem del tombant de l'euro, però hem tornat a baixar al 0,9. O sigui, vaja, som el cercle de la penitència, perquè no sé com dir-ho, però clar, un euro per habitant i any. I bueno, no arriba a 0,9, novament, 0,92 per ser més exactes. I això és que ja no sé com els podem convèncer, perquè realment és una competència obligada. Obligada. Ja sé que les escoles de música són molt maques i jo les he utilitzat, però és que no ho és una competència obligada. I en allà s'inverteixen molts més diners per habitant. I qui diu això? Altres coses. Però bueno, no ens en sortim, no ens en sortim, no sé què fem malament. I la Covid ha posat probablement en l'escenari la salut, però l'ha posat d'una altra manera. No crec que la seguretat alimentària hagi sigut el que hagi fet cap clic en les persones, vull dir, no sé com ho farem, de veritat, eh? Ja és complicat trobar el discurs per enganxar. I finalment, el que sí que també hem vist és que amb la mateixa línia de les no sancions, aquest any s'ha disminuït a la meitat les taxes que heu cobrat. O sigui que si abans el finançament del servei, un 12% a l'any 2019 havia sigut, o un 12-40 i alguna cosa havia sigut per taxes, en aquests moments, aquest any 2019, només un 6% s'han cobrat de taxes. I jo entenc que també és una decisió política forçada per la Covid. El percentatge per altres institucions és més o menys el mateix i suposo que, com sempre, majoritàriament, si estigués detallat, som nosaltres qui fem aquest suport econòmic. I finalment, el que ha repercutit vol dir que allò que no s'han cobrat per taxes ho ha assumit l'Ajuntament. I, bueno, i en principi aquestes són les dades que crec que són més rellevants. Crec que tots teniu la infografia, s'us ha enviat el llibre aquesta vegada digitalment, ja no publiquem, és un tema de sostenibilitat i és un tema de cost. I sobretot el que us animem és que utilitzeu més el ClickView, que jugueu amb el ClickView, que hi jugueu, que us compareu que amb els dels vostre marca, amb els del vostre tamany, amb el que us assembli, però que jugueu amb el ClickView perquè dona joc, perquè això ens permet fer... Sabeu que les dades dels altres municipis no les podeu publicar, però les vostres, si el vostre ajuntament desitja publicar dades, pot fer-les, pot publicar-les, i que és molt interessant poder fer... I potser per lluitar una mica més amb aquest euro, hauríem de fer això, no? Treure més profit de les dades i a veure si els convencem de lo important que és. I bueno, jo ja no tinc res més per dir-vos i això espero que... Bueno, no espero, no, estic segura que el mes d'abril, maig, ens trobarem en els tallers, ens ho passarem bé com ens ho passàvem en els tallers perquè... És molt, bueno, jo trobo a faltar molt, jo ja veu que som molt xerraire i trobo a faltar molt les relacions humanes i entenc que els tallers eren un lloc fantàstic on a més era el més ben valorat de tot el que feia, vull dir, la contacte que era una de les coses que tots puntuàveu com que més us satisfeia dels tallers. Per tant, ens veiem l'any que ve presencialment fent tallers i entre tots fent el que ens proposin nou, que sempre som el cercle que estrenem també una nova metodologia. Per tant, esperem a veure què ens proposen l'any que ve i, bueno, i ara ja en continuació parlarà la Sandra de Manresa, ai, de Mataró, i parlarà de Sandra Mataró i ens explicarà la seva experiència i la Gràcia, lamentablement, que era l'altra que estava prevista que pogués parlar, doncs per un tema de salut no ha pogut venir i llavors, bueno, no podrem saber, però us donarem la veu als altres per si voleu comentar-nos alguna cosa. D'acord? Doncs moltes gràcies. Bon dia a tots i a totes. S'escolta bé, veritat? Sí. En primer lloc, donar les gràcies a Diputació de Barcelona per haver comptat amb l'Ajuntament de Mataró per poder-vos explicar l'experiència, no?, que hem tingut durant aquest 2020,
que segurament serà molt semblant al que ha anat passant a la resta de municipis de la província. L'any 2020 a Mataró va començar en principi, no?, que teníem a Wuhan un virus que corria per allà, molt lluny, semblava que no havia d'estar amb nosaltres, i la veritat és que almenys Mataró va seguir la vida com cada dia. El mes de febrer tot això va passar, vam veure que s'acostava a Itàlia, vam començar a veure el desastre, no?, el col·lapse que començava a tenir a Itàlia, però també ens ho miràvem de lluny. Els casos van començar a aparèixer a Barcelona, aquí sí que vam pensar que ho tindríem controlat, que podríem fer una traçabilitat de casos, i ràpidament vam veure que no, que els hospitals començaven a col·lapsar, i va ser quan almenys a Mataró van començar les corredisses de reunions d'última hora, de veure què faríem, de veure com ens organitzàvem, i vam arribar tard. Tan tard que un divendres, no, el dia 13 de març, us he fet el pantallazo del WhatsApp que vaig enviar a les companyes de la secció, a 5:45 de la tarda ens donaven les indicacions de com hauríem de proseguir els dies següents. I mirat a un any i pico vista, no, els hi dic a les companyes que hem de fer dos equips. Un equip és el que farà presencial, que es quedarà una setmana a la feina, a oficina, i l'altre equip, en la mesura que es pugui, farem teletreball. Jo no sé en altres municipis com ho teníeu, a Mataró no teníem res preparat. No podíem signar electrònicament des de casa, no podíem mirar el programa de gestió d'expedients, no podíem connectar-nos en remot, l'únic que podíem fer era connectar-nos al correu. Per tant, bueno, una mica la por sí que era de veure com ens organitzarem. Tot i així, la veritat és que el servei d'informàtica va córrer moltíssim i a 10 dies vista tothom estava treballant a casa com si no passés res, podent utilitzar totes les eines informàtiques. El treball a oficina presencial va durar una setmana, és a dir, l'equip 2 que havia d'anar a oficina ja no va arribar a anar-hi. I aquí, la primera setmana vam estar tots una mica divagant a veure què faríem, com ho faríem, però llavors aquí va venir el nostre hàndicap, no? Ens enviaven a tothom a casa, teníem uns establiments alimentaris oberts, una competència obligatòria de control d'aquests establiments alimentaris, i nosaltres al lloc. Llavors el que vam decidir va ser organitzar-nos, dividir l'equip de seguretat alimentària que tenim a la ciutat amb dos equips, i llavors tenim un equip va ser la que durant tot l'estat d'alarma va anar a fer les inspeccions de control oficial, inclús no l'època de març, abril, que tothom estava confinat. Aquí he posat unes fotos que déu-n'hi-do la manera que també anàvem a fer les inspeccions, amb uns EPIs que mirat a un any vista també té tela. Llavors, aquestes companyes el que feien era fer el control oficial de les denúncies que ens arribaven. No sé la resta de municipis us heu trobat el mateix, però a Mataró hi havia molt policia de balcó. Per tant, ens arribaven moltes denúncies d'establiments alimentaris que no estaven amb les condicions que tocava. I per altra banda, des de Mataró també treballem molt amb el servei de policia local i ells ens informaven a nosaltres d'establiments que veien, doncs, que les condicions alimentàries no, els hi semblava que no eren correctes. Llavors, sí que hem de dir que el procediment administratiu estava aturat, però aquestes inspeccions sí que les van fer per intentar evitar, no, que producte que no estigués en bon estat arribés a la ciutadania. Gairebé a totes les visites que van fer van posar mesures cautelars. I llavors l'altra part de l'equip el van fer, el que deia la Magda abans, fent assessorament, fent les trucades, informant, resolent dubtes, no entenien la normativa, explicant-los què podien fer, què no podien fer, com ho havien de fer, i llavors l'altra part de l'equip el vam derivar a fer aquest assessorament. I la resta de l'equip de salut pública el vam derivar a fer gestió de Covid durant unes setmanes. Quan ja vam anar parlant de reobertura, el que vam fer a Mataró va ser crear uns equips de reactivació econòmica, vam agafar voluntàriament, vam demanar a companys i companyes de l'Ajuntament si volien adherir-se a aquests equips de reactivació de ciutat per anar als establiments quan es pogués obrir a informar-los, assessorar-los,
bueno, a facilitar-los, no?, tota aquesta reobertura i neguits. A la vegada, l'equip de seguretat alimentària va formar en aquestes 20 persones perquè poguessin passar, no?, uns checklists que també van fer, també van preparar uns decàlegs per cada fase i els vam informar i assessorar i formar perquè poguessin anar als establiments i també els vam formar perquè poguessin fer una primera classificació del risc amb seguretat alimentària. Aquestes persones, no, quan anaven a l'establiment, ens informaven també d'aquelles deficiències o aquells establiments, més que deficiències, que podien tenir un risc per la salut pública. I llavors, des de 25 de maig a 30 de juny, van visitar gairebé 900 establiments alimentaris. D'aquí ens en van passar una setantena, que llavors nosaltres vam anar, nosaltres vull dir l'equip de seguretat alimentària, vam anar a fer el control oficial i a tots vam haver també d'obrir un expedient de procediment administratiu. I a partir d'aquí, nosaltres vam seguir, no, el nostre camí durant l'any 2020 de vigilància i control dels establiments alimentaris, vam fer classificacions que en vam fer un munt l'any passat i d'assessoraments com a número relatiu a Mataró sí que vam créixer moltíssim, però eren assessoraments de molta estona, no eren assessoraments de 10 minuts, sinó que un assessorament et podia omplir tranquil·lament, doncs, mig matí de feina. Llavors, no sé si és el cas dels altres municipis, però a Mataró tenim per inèrcia fer moltes coses i no parar-nos a pensar, no? A pensar una mica i dir, ostres, cap on estem anant, ho estem fent bé, el dia a dia ens emporta. Llavors, quan el mes de febrer, no, ens arriba el mail de l'Alba, ja tremolem i diem, ostres, ara hem de recollir tota la informació del que hem fet i posar-nos a buscar aquestes dades. El principal problema no és que no vulguem estar a cercles, sinó és que no tenim informatitzat res. Llavors, a Mataró tenim un cens de 1.450 establiments que contem palito a palito i ens és molt difícil. Ens és molt difícil poder tenir informació en el moment que ens els demanen. Però, bueno, tot i així, no? Després de que l'Alba ens envia els correus, els recordatoris, la consultora ens truqui diverses vegades, al final aconseguim tenir les dades per poder entregar cercles. I poder estar a cercles ens dona això, no? Ens permet pensar. I l'any 2020, per exemple, què ens hem trobat? Doncs que un de cada 10 establiments que tenim a la ciutat és de risc alt. O sigui, no estaríem amb el 15% que diu la Magda, estaríem més o menys, en el cas de Mataró, ella parlava de mitjanes, nosaltres estaríem aproximadament amb el 13%, per tant, un de cada 10 risc alt. Només, i això sí que ens va sorprendre, només hem arribat a un 10% del cens en el moment de fer les inspeccions, per tant, només hem pogut inspeccionar un de cada 10, i el que també comentàveu abans en alguna de les ponències, sort que podem triar aquelles que són de més risc, perquè si no, hi ha molta part d'establiments en els quals no podem accedir-hi. I almenys a Mataró tenim moltíssima rotació en el canvi d'establiments alimentaris, per tant, un de cada 10 que obre avui, l'any que ve ja no hi serà, no? És a dir, també tenim una taxa de rotació brutal. Aquestes dades les podem tenir gràcies a ser als cercles, perquè si no, no pararíem a pensar tot això, no? Aniríem tirant. Després, l'any 2020 també, no, ens permet estar a cercles, ens permet comparar-nos amb altres municipis. No ho fem massa, perquè a vegades igual tenim dades molt pitjors i llavors no ens comparem massa, però sí que ens comparem amb nosaltres respecte a l'any passat. I les dades, no, que també ens han donat aquest any són curioses, però s'expliquen, i la Magda ho ha apuntat abans, no? Ens han incrementat molt les denúncies i ens han incrementat molt les denúncies, les mesures cautelars als establiments. Per tant, això ens ha fet que féssim menys, no menys inspeccions, sinó que anéssim a menys establiments alimentaris, perquè cada vegada que anàvem a un establiment i havíem de tornar diverses vegades, però sí que ens ha fet que el número de requeriments fossin favorables, doncs perquè és que si no resolien les mesures cautelars no podien obrir, o no podien obrir aquella part del negoci. Per tant, els interessava moltíssim a ells poder-ho tenir bé per poder avançar i poder obrir la seva activitat. Per tant, són unes dades atípiques, però que expliquen el que ha passat el 2020. Llavors, què ens permet estar en els cercles? Un, no sé, és una manera de fer pressió
a veure cap a l'organització si podem informatitzar tot el nostre procés de seguretat alimentària. Potser hi ha municipis que ho teniu molt bé, però en el cas de Mataró encara ara anem a fer les actes amb paper de calca i un bolígraf. Llavors, ostres, en plena administració electrònica, no sé si som un bon exemple a seguir. Si sabem que hi ha municipis que ho esteu fent diferent, també podem pressionar, no, per dir, i sabem que hi ha municipis que ja heu fet el pas, doncs per dir, ostres, si aquí ho fan, si allà ho fan, a veure si així guanyem també una, bueno, força de grup. Estar als cercles ens permet també veure que és important poder fer un treball transversal amb el que comentava també la Magda abans, amb el personal que som, els establiments que tenim a inspeccionar, la partida econòmica que tenim, no arribem a tot. Per tant, si podem anar de la mà d'altres serveis, ens ajudarà a ser més efectius i a poder arribar més lluny. Estar als cercles, i a nosaltres sí que ens agrada molt també el que comentàveu abans, el fet de poder compartir les experiències. I a vegades el que des de Mataró es pot veure que només ens passa a nosaltres, quan parlo amb algunes de vosaltres o parlem l'equip amb vosaltres, doncs veiem que potser al Bages, al Vallès Occidental, al Berguedà, on sigui, també estan tenint el mateix problema. I llavors estar als cercles ens aporta això, no? El poder compartir les experiències. I estar als cercles també veiem una oportunitat de coordinació, que és a dir, algú que està per sobre dels ens municipals, no, com pot ser Diputació, pugui agrupar totes les sensibilitats de cadascú de nosaltres, ens pugui ajudar a fer criteris únics, a que ens puguem homogeneïtzar tots, no? Que el que fem a Mataró siguin els mateixos requeriments que podem demanar a altres punts de la província. I llavors també, almenys és el sentiment que tenim des de Mataró, que puguem tenir una certa coordinació amb l'Agència de Salut Pública de Catalunya, que creiem que aquí hi ha una mica de... Bueno, que no estem alineats del tot, no? Llavors, si a través de molts municipis podem tenir una coordinació directa, segurament seria molt millor. I nosaltres a Mataró sí que vivim la crisi de la Covid-19 com una oportunitat, és a dir, ens ha portat moltes hores de son, que no hem pogut fer, no? Moltes vacances que no hem pogut fer, però sí que ho vivim com un repte de canvi. Ens agradaria que aquesta irrupció d'aquest any i mig fos això, per crear alguna cosa nova, per tornar-nos a plantejar si tot el que fem s'ha de fer, si ho podem fer-ho de manera diferent, si ho podem fer més amb salut a totes les polítiques, incorporant tot el tema dels ODS, si podem canviar una mica les maneres de fer, tenint clar les competències que tenim, eh? Vull dir, això sí que les hem de fer, però potser treballant en equip i treballant de manera diferent les podríem complir més. I ja quasi per acabar, no? Vull acabar amb una frase del Pep Marí que diu: el treball en equip suma confiances, resta egos, divideix el treball i multiplica resultats, que és on pensem que hauríem d'anar. I ja sí que per acabar, agrair a l'altra vegada a Diputació de Barcelona que hagi pensat en l'Ajuntament de Mataró, agrair-vos a tots vosaltres la vostra assistència i agrair a l'equip de Seguretat Alimentària i Salut Pública, que el tinc al fons part d'ell, tota la feina que han fet, que han fet molt més del que s'esperava d'elles, han treballat moltíssim i han estat en tot moment. Així que moltes gràcies. Em tocava fer la cloenda, lògicament pensant que arribaríem, encara queden 10 minuts, però vull dir, volia ser molt breu. De fet, en realitat, el que volia era fer una part d'agraïments i una reflexió final, no? Pel que fa als agraïments, tot i que ella no ens sent, la veritat és que voldria agrair a la Cristina Tirado que hagi acceptat a fer la ponència d'aquesta jornada quan li hem dit en menys d'un mes, vale, que pogués preparar-s'ho, que pogués estar aquí. Jo crec que ella ens ha obert l'oportunitat de poder treballar en un tema que és molt interessant, un tema en el que des de la perspectiva de seguretat alimentària, almenys nosaltres al servei no ens ho havíem plantejat, que és la relació entre el canvi climàtic i la seguretat alimentària. Vull dir que sí que és veritat que entre el binomi salut pública canvi climàtic, sí que és veritat que el tenim molt present, però específicament en temes de seguretat alimentària no. Jo crec que ens obre un camí
que jo crec que com a servei almenys podem intentar explorar i veure si podem entre tots anar aprenent i veient què és el que el canvi climàtic comportarà en la matèria, en l'àmbit del que estem parlant avui. No? En segon lloc, agrair a la Sandra Castanyer, que no sé on està en aquest moment, perquè porto les ulleres, que no toca, vale, per haver acceptat, no? Estar una vegada més amb nosaltres explicant la seva experiència. Als companys de programació, òbviament, sin ells aquest camí no el podríem fer, i a les companyes del servei, la Magda, la Mireia, l'Alba, l'Esther, vull dir que bueno, sense elles tot el procés tampoc seria factible, no? I per últim, a totes aquelles persones, a tots aquells companys i companyes que esteu participant en els cercles, tant aquelles que heu pogut compartir amb nosaltres avui aquest espai presencial, com aquelles persones que no han pogut venir però que estan implicades, perquè jo crec que vosaltres feu la feina més feixuga, que és tota la feina de recollir la informació, de pair-la, de passar-la, a més amb la premura de temps que sempre se us demana. Vull dir, jo la veritat és que abans, quan he vist la presentació de la Sandra, he vist aquella imatge, no?, quan ella ha dit, ara truquen o ens avisen, no?, de la Diputació que hem de preparar les dades. Pues aquella és la imatge que a mi em ve al cap realment quan les companyes del servei m'avisen que s'inicia una nova edició de cercles. Sempre penso en, ostres, què pensaran aquelles i aquells que han de recollir les dades. No? Per altra banda, com a reflexions finals, no? Aquesta és la 12a, si no m'he descomptat, no? Sí? 12a edició dels cercles en seguretat alimentària. La veritat és que jo diria que podíem estar d'acord que en aquests 12 anys, tots junts i amb el suport dels companys, com deia, de programació, hem aconseguit una millora clara en els serveis de seguretat alimentària, en l'activitat que s'està fent, que esteu fent vosaltres, que estem fent a la Diputació. Per tant, jo crec que són 12 anys d'èxit, 12 anys en què algunes ens han sortit bastantes canes, que intentem tapar de tant en tant, i també és veritat que en aquests 12 anys algunes persones us heu incorporat de nou, hi ha moltes cares joves que jo no coneixia i això és una gran satisfacció realment. Però sí que és veritat, i ja s'ha comentat en el torn de debat, no? Vull dir, hi ha dues coses que jo, per mi són com una espineta clavada, no?, en el fons del cor. Per una banda, veure que en 12 anys continuem sense sobrepassar l'euro, la despesa d'un euro per habitant i any en els municipis en aquesta matèria, en un camp, com deia la Magda, que és competència obligatòria i que realment hi ha un risc real per la població, no és una cosa etèria, és com un, com, vull dir que hi ha molta evidència científica que sustenta aquesta afirmació. Per tant, ostres, que encara aquest any, quan l'any passat havíem aconseguit tornar a l'euro després de la crisi econòmica, ara hem tornat a baixar. Vull dir, realment, això és molt decepcionant. Probablement això tingui a veure amb un comentari que fèieu per aquí, que feies tu, no?, de que la feina que fem en aquesta matèria, en general en salut pública, però en aquesta matèria específicament, té poca visibilitat, té poc interès polític, dona més problemes polítics que medalles, i que aquest probablement és un factor que faci que només estiguem en el ressant aquest de l'euro justet. Bé, aquest any no arribem. Bé, aquesta és una espineta. L'altra espineta també s'ha comentat abans, que és tot el tema de la transformació digital de l'activitat que fem en matèria de seguretat alimentària. Està clar que portem 12 anys. Jo recordo, pràcticament des de les primeres edicions, que ja es va posar de manifest que necessitàvem alguna eina per poder facilitar, entre d'altres coses, a més de la transparència, per poder facilitar la recollida de dades. Vull dir, nosaltres, des de la Diputació, us imaginàvem, perquè nosaltres també ho fèiem, vull dir, bueno, jo continuem fent algunes d'això, el palito, ¿vale? Aleshores, després de 12 anys, la veritat és que és una mica trist, no?, veure que no hem aconseguit deixar de banda el llapis i el paper per marcar los palitos, ¿vale? Esperem que l'any 2022 la situació canviï i gràcies al suport que podem rebre de la Universitat Autònoma de Barcelona, gràcies a les experiències que alguns ajuntaments esteu impulsant, realment ens podem trobar a finals del 2022 amb una situació, si més no, lleugerament diferent. No? Per altra banda, el comentari que feia la Magda abans, quan feia la presentació, que una de les transparències realment era molt, una de les dades, és realment molt impactant, que és com ha incrementat, diguem-ne, el nombre d'habitants, diguem-ne,
que té al seu càrrec cada treballador o treballadora de seguretat alimentària, no? Vull dir que és un dels indicadors que en el seu moment veu pactar. Vale, jo deia ella, com s'explica això? Potser és que ha reduït el nombre de persones, s'han jubilat persones, no s'han substituït les seves places, etc. Vale, jo només dir-vos que la setmana que ve, si no recordo malament, el dia 15, farem una jornada, en aquest cas digital, en el que posarem en comú els resultats del panel del 2020, sí, de les polítiques públiques de salut, polítiques locals de salut pública. I allà sí que veurem com ha evolucionat la dotació de personal, etc, etc. És a dir, que potser en aquesta jornada a la que us animo a participar, si no esteu inscrits, potser sí que trobem, vale, alguna aproximació, que no resposta segurament, però sí aproximació al que tu comentaves, no? A quina és la raó de per què han augmentat tant els habitants per persona, no? Per treballador o treballadora. Per tant, això és important. Sí, era molt, és molt, és, a mi m'ha sobtat aquesta, m'ha sobtat molt aquesta gràfica. Vale, i jo ja per acabar, la veritat és que com han fet ells, no? Volia transmetre-ho l'alegria que m'ha donat venir aquest matí aquí, veure algunes persones, retrobar-me amb algunes persones a les que fa anys que us conec, vale? Malgrat les mascaretes, malgrat les distàncies, etc. Però la veritat que l'alegria ha estat immensa, és immensa poder fer aquesta jornada presencial, és la primera que fem en 20 mesos, per tant, per nosaltres és una alegria, personalment i per tot l'equip, és una alegria enorme retrobar-nos amb vosaltres. Quedem emplaçades a l'any 2022, ja rebreu la pressió aquella i tornarem a posar, la podem adjuntar a la foto, si la Sandra ens dona permís. Quan avisem que heu de començar a recollir les dades, podem adjuntar aquella foto, perquè m'ha agradat molt, vale? I esperem segur que tota la feina que s'hagi de fer de la nova edició sigui presencial i sigui, doncs, bueno, amb moltes ganes i amb, bueno, amb novetats, i a veure si podem aconseguir avançar. Moltíssimes gràcies a tots i a totes per participar.